amb motiu una mica del 125 aniversari que vàrem celebrar el cos de la policia municipal, vàrem tenir l'oportunitat de poder col·laborar amb una ONG de gent catalana que feien tot un seguit de treballs en el Senegal per tal d'aportar una mica de qualitat de vida en aquelles persones. Concretament, aquesta ONG es dedicava a fer pous d'aigua potable per tal de que la gent d'allà poguessin regar els seus camps i també tinguessin aigua de boca que no estigués contaminada, com passa amb l'aigua superficial. En aquest cas, doncs, des de la Policia Municipal d'Olot, també la Policia Municipal de l'Escala va participar, i en aquest cas també l'empresa d'aigües de Sorea, doncs vàrem aconseguir entre totes tres entitats uns 6.000 euros, que era el que feia falta per poder fer un pou en un d'aquests poblats. Fa pocs dies vàrem rebre notícies d'aquesta ONG i una mostra gràfica amb una fotografia d'aquest pou que s'ha fet en un poblat, finalment ja està construït, i ens varen fer arribar una foto on també surt l'anagrama, l'escut de la Policia Municipal d'Olot, per la qual també estem molt orgullosos d'haver pogut contribuir des de la Policia Municipal i donar les gràcies als olotins i olotines que varen participar fent aportacions. I bé, hem pogut ajudar també a ser una mica solidaris, que amb aquestes dates de Nadal, doncs, també és una bona notícia haver vist que hem pogut col·laborar perquè la gent del Tercer Món tingui millor qualitat de vida.